Priorat, terra austera, difícil de conrear, on l'esforç humà encara és tan important i patent. Les vinyes plantades en terrasses o amfiteatres lluiten enmig de la terra de pedra, coneguda aquí com llicorella, i la sequedat del sol, on les arrels busquen enfrisant-se la gota d'humitat del terreny. Els raïms, escassos, maduren assedegats sota un sol implacable. A la fi, arriba el miracle. El gran vi del Priorat de la família Tetes Marrugat, que amb més de 60 anys d'experiència en l'elaboració de vins i caves, ha apostat per aquesta denominació d'origen qualificada. Fa alguns anys va comprar una finca transformada en conreu ecològic anomenada Mas Blanc, i on la família Tetes ha construït aquest celler. Les instal·lacions situades a cavall dels municipis de Bellmunt del Priorat i Falset agrupen la tecnologia més puntera aplicada al procés de vinificació en un celler model que concentra els coneixements de la firma Bodegues Pinort al llarg dels anys. Vins negres amb cos, amb els tocs minerals clàssics dels vins del Priorat. Aquest és el fruit d'aquesta finca, on les vinyes creixen en les sempre difícils terres de llicorella, amb plantes de molt poca producció que sovint no arriben a donar ni 1 quilo de raïm per cep. La seva edat, amb vinyes de més de 40 anys, contribueixen també a transmetre al producte final una estructura i un cos característics. Vinyes de producció ecològica que ofereixen vins elaborats en comunió amb les tècniques més tradicionals de cultiu. D'aquí en neixen vins com el Messet i el Balcons, tots dos de producció ecològica certificada. Són vins de criança amb 12 mesos de repòs en botes de roure 80% francès i 20% americà, que presenten un paladar amb molta personalitat. La seva elaboració comença amb un intens treball a la vinya, amb podes acurades i amb un seguiment de les terrasses que formen la finca de Mas Blanc al llarg de tot el procés de creixement de la planta i del fruit. En total són 55.000 ceps, dels que s'obtenen uns 50.000 quilos de raïm, o el que és el mateix, unes 50.000 ampolles de vi, que és la producció limitada que té el celler. A la tardor, quan arriba la verema i el fruit és a punt per convertir-se en most, els enòlegs i els encarregats de vinya revisen els fruits per determinar el seu grau de maduració i el moment òptim per la collita. La recol·lecció es fa a mà i el raïm arriba ràpidament al celler per conservar així totes les qualitats del fruit. Posteriorment, una taula de selecció determinarà quins són els millors raïms per convertir-se en els 2 vins emblemàtics de Pinort al Priorat. Un cop net d'impureses, el líquid es trasllada als dipòsits, on reposarà junt amb la pasta que formen les pells del raïm durant uns quants dies. És precisament la pell del raïm la que li dona el color intens dels vins negres. Després del temps que determinin els enòlegs, el líquid i la pasta es separaran i posteriorment es traspassaran a botes de roure, on envelliran entre 12 i 15 mesos. Després passaran a reposar amb ampolla fins a arribar a la taula del consumidor. Serà aleshores quan podrem degustar tota la plenitud d'aquests vins.